Bé, de Maria, hem arribat en aquest quart pis, hi ha un tros d'escala, ha estat un esforç, però bé, som aquí. Per què m'has duit fins aquí dalt? Bueno, ara ets en el puesto on diuen que s'escolta millor la música que surt de l'escenari, el galliner. Es galliner, aquestes entrades que a vegades són les més econòmiques, però tenen aquest avantatge, no? Exacte. I a més és on pots tenir un testimoni fefaent de l'any en què va ser construït aquest teatre. Tenim aquestes vigues de fusta, que entenc que són les originals, que tenim Són les aquestes... originals, són del 1829 i quan es va reconstruir, quan es va reformar, es va poder conservar aquesta biga original i enguany, a juny, farà 20 anys d'aquesta magnífica restauració que va ser inaugurat, el teatre va ser inaugurat en Falstaff i de fet jo el vaig veure des d'una d'aquestes butaques. És curiós que una illa tan petita com Menorca, jo deia que és aquest teatre més d'òpera en actiu, més antic de tot l'estat. Com així Menorca té un teatre tan antic? Hi havia una tradició de companyies italianes que passaven per aquí, de camí cap a la península Ibèrica, i que aturaven aquí. De fet, Rossini, un dels més afamats compositors d'aquella època, va ser molt imitat per músics de Menorca. Per exemple, Benet Andreu, que té òperes escrites com La fidanzata corsa, a estil rossinià, amb totes les fermates i floritures del bel canto rossinià. No? I de fet aquí, que segons diuen, aquí era la Casa de Misericòrdia, i va començar a haver aquesta tradició operística, i va ser arran d'aquesta tradició que es va construir aquest teatre, que és primigeni, o sigui, és anterior al Liceu, és anterior al Real. Per tant, és una mica s'orgull, no? S'orgull Sí. d'amor i de Menorca en general. A part d'un teatre d'estil molt italià, també aquest estil de ferradura és molt propi dels teatres italians, no? Completament, i jo, bueno, crec que és una meravella arquitectònica, no? Així que també Rossini, que és el nostre fil conductor avui, podem dir que aquí s'han representat obres de Rossini, no? Sí, moltíssims títols s'han representat aquí, i de fet, ja t'he dit, va engegar una tradició que després va donar també una escola menorquina d'òpera a l'estil d'aquell bel canto rossinià. I doncs, ja que m'has mostrat això que és tan interessant, aquest teatre magnífic, tan antic i amb aquest lligam rossinià, jo he quedat amb uns amics al Romero perquè em prepararan una recepta a l'estil de Rossini, que sabem que era un gran aficionat, no?, a la Era gastronomia un gran també. menjador i un bon vivant. I va, vaig un moment fins allà, te preparo un plat i te'l duc, i després mos el menjam, no sé, del setzerani mateix. Hombre, Sí? això seria un espectacle. Vinga, i va, perfecte.